Benvinguts. Avui analitzarem en profunditat els drets reals de garantia, mecanismes fonamentals per a la seguretat del crèdit. Basarem la nostra explicació en una anàlisi estructural detallada. Tot comença amb la responsabilitat patrimonial universal. El deutor respon amb tots els seus béns, però això sovint no és suficient per garantir el cobrament en situacions d'insolvència. Per això distingim entre garanties personals, on un tercer es compromet, i les garanties reals, que afecten el valor d'un bé específic amb eficàcia erga omnes. Les garanties reals es classifiquen segons l'objecte, en mobiliàries o immobiliàries, i segons si requereixen el desplaçament de la possessió o no. Totes comparteixen principis clau: el dret de realització de valor o ius distrandi, l'eficàcia erga omnes, la preferència per al cobrament i la prohibició del pacte comissori. Comencem amb el dret de retenció. És una garantia de constitució unilateral que faculta al posseïdor de bona fe a retenir un bé fins que se li pagui el deute relacionat. Seguim amb la penyora, la garantia mobiliària possessòria per excel·lència. Requereix el desplaçament de la possessió i permet la venda directa o subhasta pública en cas d'impagament. La hipoteca immobiliària és la pedra angular del crèdit territorial. No requereix desplaçament possessori, però la seva constitució exigeix escriptura pública i inscripció registral. La hipoteca s'estén naturalment a les millores i accessions, i pot pactar-se que inclogui béns mobles o fruits. El principi d'especialitat és clau per determinar la responsabilitat màxima. També existeixen l'anticrèsi, que permet percebre fruits per pagar interessos, i les hipoteques mobiliàries, que permeten garantir béns mobles sense perdre la seva possessió. Aquí teniu un quadre comparatiu estratègic. Fixeu-vos en les diferències en possessió i mecanismes de constitució entre la retenció, la penyora i la hipoteca. En resum, l'ius distrandi és l'eina de pressió principal. L'evolució va cap a una publicitat basada en el registre, facilitant el crèdit sense paralitzar l'activitat econòmica. Gràcies per la vostra atenció.